gaire. És que en Pau i jo tenim moltes ganes d'anar d'excursió. No, Teo, no sigueu impacients. Estic acabant de fer els entrepans per dinar. M'agrada tant anar d'excursió. És tan divertit anar a dinar a la muntanya. I què, mare, ens has preparat moltes coses bones per dinar? Entrepans, fruita i llimonada. Que bé! La Cleta i jo també tenim unes ganes de marxar, oi, bonica? Que contenta que està, oi, la Cleta, perquè pot venir d'excursió amb nosaltres? Bé, nois, em sembla que ja ho tinc tot a punt. Au, vinga, doncs, anem-hi, que ja és hora. I on és en Pau? No el podem pas deixar sol a casa. Ja estic a punt, mare. On eres, Pau? T'estàvem esperant. Què hi portes a la motxilla, fill? I porto el meu osset de peluix. I el més important, la pilota de futbol. Que bé, que bé! Ja hi som. Va, Puc, surt del cotxe. Quin lloc més maco! Sí, a mi també m'agrada molt. La Cleta i jo anirem a seure sota aquells arbres, a l'ombra. On et va bé que deixi la cistella del menjar? Aquí? Allà, sota aquells arbres. Així no li tocarà el sol. Mireu, hi ha un rierol. Anem a veure si hi ha granotes. Sí, molt bé, m'agraden molt les granotes. I a tu, Pau? Sí. Mireu, espiadimonis! I papallones. Quins colors més bonics, oi? Mireu, aquella granota ens mira. Que a prop què és? L'agafaré, ja ho veureu. Vigila, no caiguis. No passa res, no cauré. Oi! De pressa, Teo, l'hem d'ajudar. T'he dit que anessis amb compte, Pau. Estàs tot xop. I el pitjor de tot és que no he agafat la granota. Nens, que veieu aquell espantocells que hi ha al mig del camp de blat? No el veig bé, però el blat sí que el veig. És molt alt i que groc. Això vol dir que ja és madur i que ja està a punt perquè els seguin, sabeu? Sí, i del blat en fan farina, oi que sí? Això mateix, i després amb la farina fem el pa. I si fem pa, podrem obrir un forn de pa? Això mateix, Pau, molt ben pensat. Pare, sisplau, que em deixaràs mirar pels binocles si vaig amb compte. Sí, fill, esclar que sí, té. Ostres, ara veig l'espantocells aquí mateix. No m'agraden els espantocells. Els pagesos els han de posar per espantar els ocells perquè no se'ls mengin el blat, Pau. Si els ocells es mengen tot el blat, llavors nosaltres no podrem fer pa, oi, pare? Exacte. Que em deixes els binocles, Teo, sisplau. Clar. Veig unes cabres. Ostres, quantes? Jo també vull veure les cabres. Deixa'm mirar, sisplau. Té. Sabeu què? Veig un gos que és igual que el Puc. Ostres, si és el Puc! Dóna'm un altre pal, sisplau. Gràcies, només ens falta un pal i ja haurem acabat la cabana. M'agrada fer cases als arbres, és divertit, oi? Sí, i a més ens ha quedat molt bé, oi? Gràcies, Pere. Amb aquest pal ja n'hi ha prou. Ara ja pots pujar aquí dalt a la casa de l'arbre. Que bé que s'hi està aquí dalt. Sí, ara ja tenim la nostra casa a la muntanya com l'avi i l'àvia. Mira quin esquiral, Teo. Com li agrada la pinya, oi? M'agradaria tocar-lo. No, que et mossegaria. Mireu quin niu que hi ha allà. Quin escàndol que fan! Deuen tenir molta gana i estan esperant que la seva mare els porti cucs. I per què no se'ls busquen ells, els cucs? Perquè encara no saben volar. Mireu, ja ve la seva mare i porta cucs. Tant de bo la mare també em portés alguna cosa per menjar. Tinc més gana que aquests ocellets. I jo, segur que ja és l'hora de dinar i deuen estar a punt de menjar-se els entrepans. Va, anem amb el pare i la mare a veure si han començat. Som-hi! Teo, saps què? M'agradaria que els pares ens portessin el dinar a la nostra caseta de l'arbre. Ens ho passaríem tan bé, oi, menjant aquí dalt com els ocellets? Espereu-me. On deuen ser aquella canalla? Hauríem de començar a dinar, no trobes? Sí, és veritat, els vaig a buscar. No, no cal, ja són aquí. Hola! Tenim molta gana, que podem dinar. Ara mateix us venia a buscar perquè no sabíem on éreu. Va, podeu seure. A veure, quin entrepà us ve de gust? Que puc menjar un entrepà de pernil, tiet? Jo també vull un entrepà de pernil, pare. I tu de què el vols, Teo? Que tens un entrepà de formatge, pernil, olives, tomàquet, pastís i llimonada.